José Manuel Rodríguez Uribas, ministre d'Esports, anunciava aquest mateix dimarts el retorn del públic als estadis de primera i segona divisió de futbol i de la Lliga ACB de bàsquet. Una notícia que ha acabat convertint-se en una arma de doble fil. Només podrà tornar a entrar al públic als estadis dels clubs que es trobin en un territori de fase 1, és a dir, on no hi hagi com a màxim un ràtio de 50 persones amb coronavirus per cada 100.000 habitants. Aquest criteri exclou, per tant, a Catalunya i, en conseqüència, al Centre d'Esports Sabadell i a la resta d'equips catalans. La decisió no agrada al club arlequinat. Així ho ha expressat en un comunicat on ha demanat la tornada del públic a tots els estadis, sense fer diferències i qualificant de discriminatòria la mesura presa pel Ministeri d'Esports i acceptada per la Lliga de Futbol Professional. En la roda de premsa prèvia al partit de diumenge contra el Tenerife, Antonio Hidalgo ha expressat el seu descontent. Jo crec que el sentit comú no s'ha posat en aquesta decisió. Jo crec que, primer de tot, a mi m'agradaria dir que estic content que el públic torni als estadis, als estadis que puguin entrar, però està clar que el sentit comú aquí no ha primat, no? I és una situació que veiem que no es tracten a tots igual. Malgrat la tempesta que sobrevola el futbol espanyol, els nois d'Antonio Hidalgo preparen l'enfrontament davant el Tenerife com un partit més. L'equip canari no arriba en el seu millor moment després de signar dues derrotes consecutives. Per la seva banda, el Sabadell necessita guanyar per sortir de la zona de descens. Hidalgo també ha qualificat el Tenerife d'equip ben construït, amb grans jugadors i un rival difícil de batre. De cara a aquest final de temporada, l'entrenador arlequinat demana mantenir la concentració en totes les facetes del partit. El més important ara és la concentració. Concentració en tots els moments del partit, ja sigui a pilota aturada, quan jugues per fora, quan no tens la pilota, aquestes possibles situacions de dos contra un per fora. Has d'estar molt concentrat, has d'estar vivint sempre el partit, perquè això va de petits detalls, no? Ja ho vam veure l'altre dia i al final és important que aquests detalls sempre els tinguis a favor teu. Un rival que ens posarà les coses molt difícil, que és un rival que costa molt fer-li ocasions, que és dels equips que menys concedeix de la categoria, molt ben armat, que té també jugadors diferencials a la part de dalt i bueno, hem d'estar molt atents a tot. El missatge és clar. Els 3 punts de diumenge són crucials una vegada més. Hidalgo referma el compromís de l'equip i assegura que els jugadors estan mentalitzats per afrontar el final de temporada i lluitar per la permanència.